Tenim aquí representants de la cooperativa La Nau de Cinquè de l'Escola Vall d'Algès, amb la Siquiu Fàdua, l'Aina Lira, el Gerard Roure i la Selma Ruiviejo. Hola a tots. Hola. Qui comença? Comencem per aquí. Explica'm què fa aquesta vostra cooperativa, La Nau de Cinquè. Doncs fem productes amb materials reciclats que són de la música o el cinema, ja que són els projectes que estem treballant més nosaltres. I això. I quin tipus de productes, perquè jo ho entengui? Per exemple, el tripot, l'ecoposatot són uns pots i un pot de Minion, que són pots per guardar coses, però són productes que com els anirem a vendre al mercat i allà no hi ha tants nens, són productes que els pares, a tothom els hi pugui interessar. Uh-huh. Però són recipients per guardar coses? O també hi ha algun joguet per algun nen o més. Vale, i sempre relacionats amb el cinema. I la música. I la música. Hi ha algun que no, però més o menys va per allà. Uh-huh. Passem al company del costat. Què diries que ha estat el millor d'aquest projecte? Amb què et quedes? Jo el millor d'aquest projecte, el meu millor ha estat conegut amb moltes persones i passar-ho molt bé. O sigui, el treball en equip, potser, no? Sí. Sí? Perquè normalment a l'escola no treballeu tant en equip? Bueno, de vegades. De vegades. Però això és el que més t'ha agradat. Uh-huh. I al costat? I el més complicat, el més difícil? El més complicat ha estat, per exemple, perquè hi havia gent que no complia gaire els estatuts que van fer entre tots i, esclar, després hi havia unes normes que s'han de complir i s'han de fer. I al costat, i com us ho heu fet, doncs? Pels companys que no complien els estuts, com us ho heu fet perquè els complissin? Doncs si hi havia tres vegades que no els complien, els hi restàvem 5 cèntims del capital inicial que els hi havíem de tornar. Ahà, i això després... ja era una norma que havíeu establert sí, pels estatuts? Sí, sí. Ja ho havíeu quedat sí, així? Sí, cada cop que feien tres coses malament o que no els respectàvem, doncs els hi anàvem restant 5 cèntims. I això funciona, aquest sistema? Sí, bé. Sí? Us sí, ha funcionat? Sí. Per tant, vol dir que el sistema de la cooperativa sí que sembla que funcioni, no? Sí, encara ningú. A veure, poses al costat, que si no et sentirem. Perquè bueno, encara a ningú li hem restat 5 cèntims i doncs crec que funciona bastant bé. Per tant, el fet de tenir uns estatuts que preveguin les coses bones però també les que no funcionen, sí que va bé. Sí. Molt bé, i tornaríeu a repetir una cooperativa amb un altre company? Sí, perquè crec que és molt divertit, ens hem passat molt bé, hem treballat molt en equip. Quan vam començar a repetir els fulls per la classe, ens ho vam passar per les classes, perquè vam repartir-ho per les classes, per si volien alguna cosa, ens ho vam passar molt bé, hem rigut molt i ha estat una experiència nova que la tornaríem a repetir, suposo que tots. Molt bé, doncs moltes gràcies per ser aquí, nois.